5 noves empreses s'han establert a Torelló malgrat la crisi generada per la pandèmia de la Covid-19. Bars i restaurants de pobles petits no veuen viabilitat als seus negocis amb el confinament municipal. L'Ajuntament de Vic proposa un pla per detectar quantes persones grans necessiten ajuda dels serveis socials. Els alcaldes del Lluçanès protesten unànimement contra la planta de Fumanya i en demanen el tancament. Torelló ha plantat cara a la crisi provocada per la pandèmia. En els últims mesos, 5 establiments han aconseguit obrir les seves portes al públic en aquest municipi. 3 d'elles ho han fet a la Plaça Nova, un espai immillorable per començar. Aquests projectes empresarials, a més, tenen un denominador comú. Els han engegat dones. És el cas de la Berta Dot i la Mar Villegas, de 29 i 39 anys respectivament, i que s'han llançat a l'aventura emprenedora en un moment de màxima dificultat. M'ha sortit l'oportunitat d'aquest negoci i jo estava en un moment molt bo per emprendre i ha coincidit en el moment de la pandèmia. I res, al final vaig decidir a llançar-m'hi, malgrat la situació. De fet, abans de que ens confinessin, s'havia estat comentant l'opció d'agafar el negoci i jo havia dit que no. I mira, després suposo que el confinament va donar per donar-hi més voltes. També vaig estar aprofitant per fer formació en emprenedoria i al final, bueno, va costar molt la decisió, però m'hi vaig acabar llançant. Jo havia fet disseny de moda i treballava amb cine a televisió fent vestuari. De fet, vaig tenir un fill i la vida a la ciutat ja no era tan fàcil com fins a aquell moment i el plantejament va ser de tornar al poble on havia nascut per tenir la família a prop i una mica més d'ajuda. I el fet d'instal·lar-me aquí va ser quan em vaig plantejar quines opcions tenia, no?, de fer aquí al poble. Lògicament la meva feina era impossible i anar a treballar a Barcelona cada dia o jornades d'aquestes tan llargues amb un nen petit era agotador. Des de la Regidoria de Promoció Econòmica de Torelló recalquen que són un poble molt actiu socialment i que això ha fet que la gent del poble aposti per obrir-hi negocis. La realitat de dia d'avui és que hem crescut, tenim en pocs mesos 5 activitats comercials noves, però és que en tenim d'altres en projectes que hi estem treballant i els estem acompanyant i que creiem, doncs, que acabaran també sent noves obertures de negocis. Vull dir, hem descobert aquests últims mesos pues un comerç de proximitat, un comerç de qualitat que tenim a Torelló, i ha donat temps, o sigui, un temps forçós, però han tingut l'oportunitat d'analitzar més, no?, aquestes idees que ja tenien i com les podien desenvolupar aquí a Torelló. En els últims anys, Torelló ha viscut el tancament d'alguns negocis històrics per falta de relleu generacional, però amb aquestes noves obertures sembla que la vida comercial ha tornat al poble. Actualment, a Torelló encara hi ha 54 locals comercials buits que representen un 17% del total. Els pobles petits i micropobles de Catalunya han tingut una problemàtica afegida a l'hora de fer la reobertura. No només les temperatures baixes han fet enrere possibles clients. Els llocs amb menys habitants, l'afluència de visitants i turistes, ha ajudat durant molts anys a mantenir els seus negocis. Ara, els caps de setmana, els visitants no poden arribar-hi i els bars i restaurants se n'han ressentit. On vivim nosaltres, una terrassa, a més sembla ja una cosa ben absurda, no? L'altra mesura de treballar un 30%, si qualsevol persona que agafi una calculadora, treure gent d'ERTES, sobretot de dilluns a dijous, perquè el divendres ja tenim tot el que és el confinament aquest municipal. Nosaltres vivim en un poble de 500 o 600 habitants. No podem viure amb la gent d'aquí. Amb les noves mesures, les terrasses han pres protagonisme, però s'han topat amb l'arribada del fred i les previsions de pluja per a la resta de la setmana. Amb els clients habituals del poble només, el negoci és insostenible. Tots els restaurants que són de pobles així petits,
no pots, evidentment, no pots treballar amb la... que ja tenim el nostre públic aquí, però és insuficient, això no li pots demanar a la gent del poble que vinguin aquí cada àpat, no? Nosaltres estem... només ja amb la fase zero, en l'altre confinament, només encara que a Barcelona no vingui gent, nosaltres, el nostre públic ja és d'aquí, de la comarca, de Vic, de Manlleu, del Lluçanès, però amb aquest confinament que ens han fet des del divendres a les 6 del matí fins al dilluns a les 6 del matí, fins i tot això ens ha perjudicat estar amb el menjar per endur, perquè si el cap de setmana fèiem això del menjar per endur, que ja realment és un pedaç això del menjar per endur, és res, pues ara ja no pot vindre ni la gent dels pobles del costat a buscar-ho. Bars i restaurants hauran de continuar esperant per tornar a treballar al màxim rendiment. Mentrestant, demanen que no se'ls deixi morir. L'Ajuntament de Vic ha fet públic el nou programa d'ajuda a la gent gran perquè aquest sector de la població pugui gaudir d'una millor atenció. El volum de persones majors de 65 anys, que representa un 15% del total de la ciutadania vigatana, amb un total de més de 7.000 persones, necessita mantenir-se activa per poder viure millor, i a Vic és una de les ciutats a Catalunya amb més població femenina de més de 75 anys que viu sola. Des de Benestar Social es vol indexar tot aquest volum de persones i poder agilitzar les vies d'actuació davant de situacions de necessitat o d'emergència. O sigui, l'acompanyament a aquest col·lectiu és fonamental, és un dels col·lectius més vulnerables i, per tant, l'Ajuntament ha d'estar al costat. Igual que quan vam fer amb la pandèmia, a la primera onada, que nosaltres vam fer pràcticament 4.000 trucades, val, a persones, en aquest cas, de més 65 anys, per comprovar i perquè se sentissin que estàvem al seu costat per si necessitaven alguna cosa. D'aquí, d'aquelles trucades, se'n van derivar situacions que nosaltres llavors vam poder abordar. Doncs el plantejament del programa que us plantegem avui és similar, no? Farem aquestes 500 visites a domicili, veurem l'habitatge, veurem les necessitats, veurem com estan a nivell relacional, quina xarxa familiar tenen, i a partir d'aquí activarem serveis, si es dona el cas. I si no, doncs farem un informe, ens faran un informe on es posarà doncs com està la situació, i nosaltres els serveis socials ho tindrà, i d'aquí 2, 3 mesos, 4, quan tornem a d'allò, podrem fer una trucada de control, etc. L'alcaldessa de Vic, Anna R, ha manifestat la importància de cuidar bé la gent gran per fer una societat més madura i amb qualitat de vida per a tothom. Nosaltres, sobretot, sempre hem pensat que és una franja d'edat que per nosaltres ens preocupa i ens ocupa, i sobretot el que volem és treballar amb ells, sobretot amb una millor qualitat de vida, no? Doncs amb el nostre pla de mandat, a part de tenir aquesta atenció i cura especial per a les persones, també el que sempre parlem és de fer aquesta ciutat saludable, i per això treballem molt doncs, amb la gent gran, amb aquest envelliment actiu. No? Nosaltres treballem en una ciutat que des de totes les àrees volem fer aquesta vida més saludable, i sabem que si la gent gran doncs, està més activa, tant en coses culturals com fins i tot esportives, tot allò que es pugui evitar anar al metge, tenim molta doncs, millor qualitat de vida. Durant les properes setmanes, l'Ajuntament farà visites a les més de 500 persones majors de 80 anys que encara no utilitzen els serveis socials per estudiar els seus casos i veure si necessiten alguna ajuda pública. Tots els ajuntaments del Lluçanès s'han unit per protestar contra la planta de Fumanya, que porta més de 20 anys provocant diverses molèsties als veïns de la subcomarca, especialment els de Sant Martí d'Albars i Santa Creu de Juclar. Des de l'any 2002, els veïns van començar a tramitar les primeres queixes per l'impacte ambiental que tenia aquesta planta, que ara vol fer una ampliació per doblar la seva capacitat, un fet que, segons veïns i alcaldes, podria posar en una situació encara més crítica la gestió de les aigües residuals que en surten. El model que tenim, que és un model, sobretot a la comarca d'Osona, molt depredador, fa que hi haguin desajustos, i els desajustos els acabem pagant, la gent. Llavors, això ja fa 20 anys que dura, i ha agreujat aquests últims anys, això per suposat. Nosaltres des del territori veiem que 20 anys ja són prous per haver suportat aquesta planta, una planta que està mal ubicada, una planta que ha de suportar la gestió depredadora del que és els residus en aquest país, i que nosaltres, la gent del Lluçanès, ja en tenim prou. Per tant, ens hem plantat, els ajuntaments ens plantem, i la gent del carrer es plantarà. Vull dir, hi ha molta oposició en aquests moments al territori.
Des de Sant Martí del Bar ja han començat les gestions per fer un procés participatiu entre els veïns perquè es posicionin i poder fer força conjunta per tancar la planta. Des d'Olost, municipi del qual forma part Santa Creu de Juglar, també volen emprendre accions. La salut de les persones que viuen a Santa Creu de Juglar se'n sent ressentida. Vull dir, la gent no pot obrir moltes vegades les finestres per ventilar, ara que està tan de moda haver de ventilar, diguem, no? O que d'alguna manera és tan necessari. La gent no pot fer tertúlies exteriors i tal. La gent no pot anar tranquil·lament pel carrer. És a dir, no es pot relacionar socialment com hauria de fer. Per tant, això és totalment contraproduent amb el que hauria de ser, el que deia abans, una vida digna, no? Un respecte a aquest dret que tots tenim. I per tant, aquí hi ha clarament dues coses de les que es van decidir ahir. Una, no a l'ampliació, sí al tancament, i d'alguna manera, com històricament aquí han passat consellers de Medi Ambient que deien si això no se soluciona, la planta es tancarà, nosaltres diem si això no se soluciona, és urgent el seu tancament. I no tenim res contra ningú. El que tenim és a favor de la bona gent de Santa Creu de Juglar i de la bona gent del Lluçanès i de la bona gent que pugui haver a tot el país, que d'alguna manera no es mereixen això. Aquest diumenge s'havia convocat una concentració sota el lema «El Lluçanès no és un abocador» contra aquesta planta, però s'ha hagut d'anul·lar per les restriccions implantades pel coronavirus.